Ocultar el curs permet amagar-lo, no es mostrarà a les llistes de cursos, i si els alumnes intenten entrar directament a la URL, tampoc accediran. Els professors podran veure'l amb normalitat. Per ocultar el curs cal anar als paràmetres del curs mitjançant l'enllaç al bloc Administració. A l'apartat Disponibilitat, l'opció per defecte és Aquest curs està disponible pels estudiants. Per amagar el curs cal obrir el desplegable i triar Aquest curs no està disponible pels estudiants. Per finalitzar, desar els canvis clicant el botó al final del formulari. Per tornar a mostrar el curs, anar a Paràmetres i a l'apartat Disponibilitat triar Aquest curs està disponible pels estudiants. Si teniu qualsevol dubte o problema, contacteu amb el Servei de Consultes Docència 24/7 del CRAI que trobeu a la pàgina inicial del campus. Moltes gràcies.